Parlant de números, dimecres i dijous de la setmana entrant és quan hi haurà finalment el ple per aprovar els pressupostos. Ja hi ha els dictàmens del Consell de Garanties Estatutàries que el seu grup va demanar. Al final, el que aquest organisme ha trobat és que hi ha una única taxa que és contrària a la Constitució. Ha valgut la pena? Sempre. Malgrat els 10 milions que el conseller Mas-Colell diu s'han deixat d'ingressar amb aquest ajornament de l'aprovació. El conseller, quan diu això, fa una miqueta de, si m'ho dir amb carinyo, fa una miqueta de trampa. Fa una miqueta de trampa. Per què? Perquè tot el model de finançament entra en vigor l'1 de gener. Hi ha un decret de pròrroga del pressupost i a partir de l'1 de gener entra en vigor tot el model de finançament. Llavors, les noves taxes, les que pretén el govern crear, que s'ha encara de debatre i votar en el Parlament, i que nosaltres estem en contra que es creïn aquestes noves taxes, suposen un increment d'ingressos. I, doncs, evidentment, algunes d'elles no es podran aplicar tal com el govern volia, perquè s'hauran de rectificar d'acord amb l'informe que fa el dictamen del Consell de Garanties. Una, concretament. Tres. Una és la que és anticonstitucional. De les 5 disposicions que vam nosaltres demanar informe, n'hi ha una que diu que no s'ajusta a l'Estatut d'Autonomia de Catalunya ni a la Constitució, que és aquesta que afecta l'Agència de Consum, i després hi ha 2 altres disposicions que haurà de modificar. Però, en qualsevol cas, jo voldria aprofitar per explicar que quan es demana un dictamen al Consell de Garanties Estatutàries es fa d'acord amb la legalitat per garantir que les lleis que aprova el Parlament s'ajustin a l'Estatut d'Autonomia de Catalunya i a la Constitució. I que en les 3 últimes ocasions que el Partit Popular ha demanat un dictamen, en les 3 ens ha donat parcialment la raó. Ho vam fer quan el govern pretenia convertir l'Institut Català de Finances en una SA, i el Consell va dir que no i no ho ha fet. Ho va fer quan el govern pretenia fixar un límit de dies festius, diumenges i festius, a 8, quan el Consell, a petició de l'informe nostre, li va dir que el mínim era 10 i ara ha de rectificar. I ho ha fet ara quan ens diu que efectivament hi ha alguna taxa, aquesta concretament, i 2 disposicions que ha de corregir, i el govern corregirà. I no passa res. Forma part de la legalitat, de la democràcia i del paper que té el grup de l'oposició. I això no és, com s'ha dit, amb mala fe, crec jo, no és ni obstruccionisme, ni filibusterisme, ni res de tot això. Perquè nosaltres, a més, hi ha algun aspecte de l'informe que no compartim. No passa res, respectem l'informe. És la famosa partida dels 5 milions ampliables. Home, 5 milions ampliables vol dir que la partida és infinita. Quantes partides ampliables hi ha amb un pressupost? Sí, però totes són justificades. Al meu entendre, aquesta no ho és. Perquè l'any 2014, no hi ha unes eleccions a la vista que s'hagin de fer, i en tot cas, perquè en la memòria explicativa del pressupost s'esmenta que aquesta partida està pensada per la consulta. Per la consulta que el dictamen del Consell de Garanties diu que com que no se sap quina consulta és, no es pot predeterminar que sigui una consulta que quedi fora de la llei. I jo em pregunto, home, si tot Catalunya sap que es vol fer un referèndum d'autodeterminació, els membres... Amb data i pregunta acordada, senyor Millo, 9 de novembre... Acordada i explicada pel propi president de la Generalitat, jo volia dir que els membres del Consell de Garantia no ho deuen saber, no ho deuen saber, no? Perquè ells en el dictamen diuen que no se sap. Per tant, nosaltres mantindrem l'esmena i la sotmetrem a votació, esperem que pugui tenir recolzament, perquè creiem que no és lògic, no?